El 8M, el Dia de les Dones 2021, ha estat marcat, com el darrer any, per la pandèmia. Actes amb limitacions d'aforaments, telemàtics i amb distància, però la mateixa força i reivindicació de sempre. L'acte institucional s'ha fet de forma telemàtica. Dones del grup d'ajuda mútua, les cosidores del Pinar, les de Font del Ferro o l'Associació de Dones Senegaleses han estat les encarregades de llegir el manifest de la Diputació de Barcelona que feia referència a la pandèmia i com ha afectat especialment les dones. És per això que calen lideratges feministes. Cal una participació àmplia de les organitzacions feministes. Cal aprofundir en el canvi de paradigma patriarcal de la societat. I és per això que és essencial garantir la inclusió de les necessitats de les dones en les prioritats de resposta i en les mesures de recuperació i resiliència. A Rubí, els actes del Dia de les Dones han estat molt variats i han recollit les diverses lluites del col·lectiu feminista. La CGT havia convocat una jornada de vaga general que a la ciutat ha seguit l'Assemblea Feminista La Indòmita, amb una parada informativa a la plaça de l'estació que reivindicava una aturada a la producció, el consum i les cures. El col·lectiu reclama construir un sistema autogestionat de cures compartides i amb xarxes comunitàries i de suport. La Indòmita ha protagonitzat també aquests dies una concentració a les portes del Cap Anton de Borja en suport de l'avortament lliure i gratuït. Al llarg de la setmana, el CRAC ha acollit diverses xerrades sobre temes laborals o sobre la nova masculinitat. Diumenge, la xarxa feminista pintava un mural a les parets de l'equipament per reclamar el paper de la lluita feminista en la construcció d'una nova realitat. També hi ha hagut espai per la divulgació. La biblioteca acull aquests dies una mostra sobre la Fundació Vicente Ferrer. Sens dubte, fora d'Occident, una de les fites segueix sent l'educació per empoderar les dones i fer-les propietàries del seu futur. Com sempre, els actes del Dia de la Dona s'han tancat amb la manifestació pels carrers de la ciutat, un acte organitzat per la xarxa feminista, però que plega cada any dones de diverses edats, condicions i col·lectius, i també homes i famílies. Una mobilització que reclama igualtat salarial, repartiment de tasques a casa i a les cures, que rebutja la violència envers les dones i que, en definitiva, clama per un futur en igualtat. Perquè, com diu Nacions Unides, al seu manifest, quan les dones estan al càrrec, s'observen resultats positius, perquè les dones estan en primera línia de batalla.